La solidaritat ha de ser una relació d'acompanyament mutu entre iguals, empàtica i respectuosa. Ha de ser una eina d'apoderament i de lluita contra les injustícies a tot el món. Per això, és important que ens formem i sensibilitzem sobre les creixents desigualtats nord-sud i exercim constantment d'altaveu de les lluites d'organitzacions, tant locals com globals, que defensen els drets humans. Cal generar una mirada crítica i reflexiva que qüestioni el sistema capitalista i reconegui la sobirania dels pobles.